Hola, aquesta és la sessió 5 de la unitat de física moderna dintre de l'activitat d'aprenentatge Un viatge al·lucinant. En aquesta sessió 5 parlarem de l'estabilitat nuclear i de dos conceptes importants, l'energia d'enllaç, relacionada també amb l'energia d'enllaç pel nucleó, i també de les reaccions nuclears. En totes elles parlarem del defecte de massa associat bé sigui a la constitució d'un nucli atòmic, bé sigui a una reacció de fissió o de fusió. Sí? Comencem analitzant el que és l'energia d'enllaç. Bé, tothom sabem que nosaltres a escala subatòmica tenim un àtom patró, que és l'àtom de carboni 12, que és el que es fa servir de referència per definir la unitat de massa atòmica. Per quantitats de massa molt petites, a escala del que són doncs, les partícules subatòmiques, els àtoms, els grups atòmics, etc., fer servir aquesta unitat de massa atòmica que es defineix com la 12ª part de la massa de l'àtom de carboni 12, que és l'isòtop més estable del carboni. Bé, una unitat de massa atòmica té la seva equivalència en quilograms, és aquesta que veieu aquí, però el que sobta és que si nosaltres fem els càlculs, fixeu-vos, un àtom de carboni 12 és un àtom que, com tots els àtoms de carboni, té 6 protons en el nucli, que és el que li correspon a l'element carboni, té 6 neutrons en el nucli i té 6 electrons a l'escorça. Això què vol dir? Vol dir que si nosaltres comptem partícules subatòmiques, doncs un àtom de carboni 12 té 18, 6 protons, 6 electrons i 6 neutrons. Aquí teniu relacionades les masses en unitats de massa atòmica de cadascun dels components de l'àtom de carboni 12 i de qualsevol altre àtom. Tenim els protons són 1,00728 unitats de massa atòmica, la massa del neutró la tenim aquí també, la massa de l'electró la tenim aquí també. Llavors, tenint en compte que la massa de l'àtom de carboni 12, per definició, són 12 unitats de massa atòmica, no sé si us n'adoneu, però no acaben de sortir els comptes, perquè si sumem totes aquestes 18 partícules, sumen més de 12. Llavors, què és el que ha passat? Doncs ha passat que a l'hora de constituir-se el nucli atòmic s'ha perdut una certa quantitat de massa, petita, però una certa quantitat de massa, i aquesta massa s'ha transformat en energia liberada, el que ha fet que el conjunt de les 18 partícules juntes formant l'àtom sigui més estable que no pas les 18 partícules per separat. Cadascuna de les partícules té aquesta massa que tenim aquí, però quan s'ajunten la massa és una miqueta inferior perquè s'ha perdut una petita quantitat de massa i s'ha alliberat una enorme quantitat d'energia. Ja que estem parlant d'energia, tenim en compte que igual que parlem de la unitat de massa atòmica, que és una unitat feta una mica a la mida de les qüestions relacionades amb les partícules subatòmiques, els nuclis i demés, doncs també tenim l'electronvolt, que era una unitat que feien servir, però clar, com aquí les unitats, les quantitats d'energia són tan grans, se sol utilitzar un múltiple que és el megaelectronvolt, o sigui, 10 a la 6 electronvolts. Com a més estem parlant que aquesta energia, aquesta gran quantitat d'energia, ve de la desaparició d'una petita quantitat de massa, doncs també hi ha una equivalència, que està bé que dominem, que és l'equivalència entre una unitat de massa atòmica i energia. A partir de l'equació d'Einstein, nosaltres podem agafar la massa que correspon a una unitat de massa atòmica, és a dir, aquests 1,66 per 10 a la menys 27 quilograms, i convertir-los en energia. Llavors, l'energia que obtindríem seria 931,3 megaelectronvolts. Llavors, una unitat de massa atòmica desapareguda, transformada en energia, comporta 931,3 megaelectronvolts d'energia. Bé, anem a ficar-nos a parlar ja del concepte més important, que és el concepte de l'energia d'enllaç. Què és això de l'energia d'enllaç? Bé, nosaltres hem començat establint que cada cop que neix un nucli atòmic a partir dels seus elements integrants, doncs aquests protons i aquests electrons, o també podem comptar, si volem, l'escorça i comptem tot l'àtom, doncs aquestes partícules, en unir-se, perden una petita quantitat de massa. Per això parlem de l'efecte de massa. El concepte d'efecte de massa ve d'aquí, ve de l'energia que s'ha perdut en constituir-se un nucli atòmic.
Aquest efecte de massa, com veieu, doncs el podem calcular. Si nosaltres, per exemple, agafem l'àtom de carboni 12, que sabem que té 12 unitats de massa atòmica, i agafem la massa de 6 protons, de 6 neutrons i de 6 electrons, podríem calcular fàcilment, ho farem de fet en un exemple que tenim més endavant, podríem calcular quin és el defecte de massa de la constitució d'aquell nucli atòmic o d'aquell àtom de carboni 12. Sí? El defecte de massa es calcula de forma molt senzilla, és molt evident. És la massa que té el nucli, si ens estem referint a un nucli. Normalment aquests problemes es fan referint-se a nuclis, s'obvia la part de l'escorça. En l'exemple que farem tindrem en compte els electrons de l'escorça, però perquè estem utilitzant la definició d'unitat de massa atòmica, llavors li donem una 12ª part de la massa de l'àtom total, comptant també els electrons de carboni 12. Passem d'això. Normalment van referits a nuclis, llavors el defecte de massa es calcula com la massa que té aquell nucli menys la massa que tindrien cadascuna de les partícules que formen aquell nucli, protons i neutrons, per separat. Sí? És a dir, imaginem-nos que estem parlant de l'àtom d'heli, per exemple, i que aquest àtom d'heli doncs, té 2 protons i 2 electrons, 2 protons i 2 neutrons al nucli. Doncs llavors, el nucli d'heli té una certa massa, i si agafem la massa de 2 protons i més la massa de 2 neutrons, trobarem que aquesta massa és una miqueta superior, perdó. Doncs fent la diferència trobarem el defecte de massa. El defecte de massa, com veieu, serà sempre un nombre negatiu. Sí? Llavors, el defecte de massa nosaltres el transformem en energia a través de l'equació d'Einstein. E és igual a la variació de la massa multiplicat per la velocitat de la llum al quadrat. Sí? Aquest serà l'increment d'energia i, per tant, aquest increment d'energia és el que nosaltres anomenem l'energia d'enllaç. L'energia d'enllaç la podrem calcular per cadascun dels nuclis perquè, igual que podem agafar la massa del nucli i restar la massa dels seus components i trobar el defecte de massa, només hem d'agafar aquest defecte de massa, ficar-ho aquí dintre de l'equació d'Einstein i llavors trobarem l'energia d'enllaç. Aquesta és l'energia que s'ha alliberat a l'hora de formar el nucli a partir dels seus components, però no oblideu que aquests processos són reversibles, la qual cosa vol dir que si aquesta és la quantitat d'energia que s'allibera quan es forma un nucli a partir dels seus components, també aquesta és la quantitat d'energia que hauríem d'aportar a un nucli per aconseguir separar-lo en els seus components aïllats els uns dels altres. L'energia d'enllaç per nucleó és la variable que és més representativa per a nosaltres de l'estabilitat nuclear. Com es calcula l'energia d'enllaç per nucleó? Doncs s'agafa l'energia d'enllaç i es divideix pel nombre màssic, és a dir, pel nombre total de nucleons que té aquell àtom. La fórmula per calcular és molt senzilla, és aquesta: agafes l'energia d'enllaç i divideixes entre la A. Per què diem que això és més representatiu de l'estabilitat d'un àtom? Doncs ho entendreu de seguida. Si nosaltres agafem un àtom d'heli, per exemple, i calculem el seu defecte de massa, trobarem un petit defecte de massa que podrem convertir en energia d'enllaç, sí? I aquesta energia d'enllaç doncs, serà relativament petita, perquè en total tenim allà 4 nucleons que s'han unit. Clar, si nosaltres agafem un àtom d'urani 238, per exemple, aquell àtom d'urani 238, l'energia d'enllaç que trobaríem i el defecte de massa que trobaríem seria el resultat de unir 238 nucleons. Clar, aquesta energia d'enllaç és molt més gran que no pas l'energia d'enllaç de l'heli, que l'hem format amb 4 nucleons només. Però clar, vol dir això que l'àtom d'urani 238 és més estable que l'àtom d'heli perquè té més energia d'enllaç? No, no ho vol dir. De fet, l'àtom d'urani 238 és radioactiu, és molt inestable, i l'àtom d'heli no és inestable, no és radioactiu. Llavors, quina és la mesura que veritablement ens parla de l'estabilitat de l'àtom? L'energia d'enllaç per nucleó, és a dir, jo agafo aquesta energia d'enllaç i després d'obtenir l'energia d'enllaç divideixo entre el nombre total de nucleons. D'aquesta forma sí que a cada nucleó de l'àtom d'heli i a cada nucleó de l'àtom d'urani jo puc comparar-los i em donaré compte que l'energia alliberada, per tant l'estabilitat a l'hora de formar un nucli d'heli,
el nucleó és molt més gran que l'energia per nucleó a l'hora de formar un nucli d'urani 238. Per tant, aquesta variable, l'energia d'enllaç per nucleó, és a dir, l'efecte de massa, després ho passo a energia i després dividim entre el número màssic d'aquest àtom, d'aquest nucli, aquesta és la variable que veritablement és representativa de l'estabilitat de l'àtom. Quan més gran sigui aquest valor de l'energia d'enllaç per nucleó, més estable serà aquest àtom. Val? Com diu aquí, el que estàvem dient, l'energia d'enllaç per nucleó constitueix una veritable mesura de l'estabilitat d'un nucli. Això es representa en aquest gràfic. L'àtom més estable, l'àtom que té l'energia d'enllaç per nucleó més gran de la taula periòdica, veieu que és en realitat més petita perquè estem parlant d'energia alliberada, val? Per tant és energia negativa, és energia que s'ha alliberat, el sistema alliberat a l'hora de formar-se aquest nucli, per tant, com que és energia alliberada, té el seu signe negatiu. Doncs bé, quin és l'àtom més estable de tota la taula periòdica? Doncs aquest àtom que veieu aquí, de ferro 56. Això és important en el que venem al final d'aquesta sessió. Fixeu-vos que si tenim àtoms de nucli de número atòmic petit i nosaltres els fusionem, els processos de fusió, que és agafar àtoms petits i formar àtoms més grans, aquest procés allibera energia, és a dir, anem en aquesta gràfica, anem des de la part alta cap a baix. Sí? També, si tenim àtoms de nombre atòmic molt gran, l'urani, el plutoni, etc., i els trenquem formant àtoms més petits, també fent l'altra part del gràfic cap al ferro. És a dir, que tots dos processos, tant la unió d'àtoms molt petits com la fragmentació, el trencament d'àtoms grans, això ens porta cap a nuclis més estables i, per tant, es pot obtenir energia tant en els processos de fusió com en els processos de fissió. Sí? Això ho recordarem després més endavant. Val, doncs aquí teniu un problema que teniu resolt a banda. Aquí teniu un altre problema, també resolt a banda. I aquí teniu un exemple. L'exemple ja dic que no és típic, perquè aquests problemes s'acostumen a fer referits a nuclis atòmics. No parlem normalment de l'àtom en general, obviem els electrons, no tenim els electrons en compte a l'hora de fer el balanç i només tenim en compte protons i neutrons. I en aquest cas, com s'ha agafat com a referència, si llegiu el que posa aquí a la resolució, com s'ha agafat com a referència l'àtom de carboni 12, doncs llavors han hagut de prendre també els electrons de l'escorça. Veieu que diu quina és la massa del carboni 12? Doncs per definició són 12 unitats de massa atòmica. Agafen la massa de 6 electrons que tenim a l'escorça i la resten. Veieu que a aquest 12 li resten la massa en unitats de massa atòmica que correspon a 6 electrons. Ara ja tenim la massa corresponent a només el nucli perquè els hem tret els electrons. Agafem la massa que se suposa que han de tenir 6 neutrons aïllats i 6 protons aïllats. Aquesta massa, com veieu, és 12,0956 unitats de massa atòmica. Si això ho restem al número que teníem abans, obtenim el defecte de massa. El defecte de massa a l'hora de formar el nucli de carboni 12 és 0,0989. Si això ho convertim en energia a través de l'equació d'Einstein, tenim l'energia d'enllaç. I si després dividim entre els 12 nucleons que té el nucli de carboni 12, llavors tindrem l'energia d'enllaç per nucleó, que seria la veritable referència, la veritable estimació de la seva estabilitat. La veritable referència a l'hora d'estimar si és un àtom estable o no ho és. I surt menys 7,7 megaelectronvolts per nucleó. Tenim a continuació aquesta activitat, la saltem i fem un repàs ràpid del que serà la unitat següent, que va dedicada a les reaccions nuclears. Primer de tot, ja ho hem dit abans, quan hem comentat la taula, l'element més estable de la taula periòdica és l'àtom de ferro 56. Aquest li correspon una energia d'enllaç per nucleó de 8,8 megaelectronvolts. Això ja ho hem explicat abans, comporta que àtoms lleugers fusionant-se poden donar lloc a àtoms més pesants que apropa a la massa cap a la del ferro 56, amb la qual cosa s'allibera energia, i també àtoms més pesats, per l'altra banda del gràfic, poden trencar-se, poden fissionar-se,
formant àtoms de massa més petita, que també l'apropa per l'altra banda a l'àtom de ferro 56, amb la qual cosa s'aconsegueixen nuclis més estables i s'allibera una certa quantitat d'energia. Això fa que aquests dos processos, tant la fusió de nuclis lleugers com la fissió de nuclis pesants, poden acabar proporcionant energia. Aquests dos processos són el procés de fusió, en el qual dos nuclis, tenim aquí la definició, dos nuclis s'uneixen per generar un nucli de major nombre màssic, i també tenim els processos de fissió, en els quals doncs, un nucli gran amb un nombre màssic gran es trenca per fusionar, per generar nuclis fills de nombre atòmic i nombre màssic més petit. Amb dues alliberen l'energia que teníem aquí, i les reaccions nuclears que nosaltres estudiarem, veureu que de vegades hi ha substàncies que tenen una tendència natural a desintegrar-se, sí? Són substàncies que de forma natural es desintegren, però també aquestes reaccions nuclears poden ser induïdes. Nosaltres, per exemple, en un reactor nuclear no podem estar esperant a que un àtom d'urani es desintegri de forma espontània. Nosaltres, quan volem que aquesta reacció tingui lloc, doncs normalment la induïm la reacció fent-lo el nucli, portant-lo en una situació crítica de molta inestabilitat, bombardejar-lo, per exemple, amb neutrons ràpids. Sí? Molt bé. Un exercici que tenim aquí resolt, a banda, en un vídeo a part, i aquí teniu la col·lecció d'exercicis, que són molts, i passaré mica en mica, per si els feu, aquí teniu les resolucions, per si els feu a partir d'aquest vídeo. Trobeu que algunes de les explicacions són molt exhaustives, està explicat amb molt de detall, vosaltres segurament ho podeu fer de forma més esquemàtica.